La vaixella d'Usar i Tirar planteja un dels majors reptes pel que fa a la gestió de residus, especialment en festes i esdeveniments de masses. Menorca, per segon any, hi fa front amb la iniciativa dels gots reutilitzables Ara va de bo, ara va de got, que com a novetat, enguany es posaran també a disposició de bars, entitats socials i particulars que vulguin contribuir a la reducció de plàstics en les seves celebracions. Animam a que la gent col·labori perquè d'alguna manera us estem adelantant a la llei que ja està aprovada i que ha d'entrar en vigor en un futur bastant immediat, que és eliminar el plàstic d'un sol ús. El mecanisme és el següent: es paga un euro per cada got i l'import es recupera íntegre quan es retorna al recipient, ja sigui a les parades que instal·la el Consorci de Residus a les festes patronals, com els establiments que s'hi adhereixin i fins i tot les cases particulars. Les reserves per les festes de Sant Joan es poden fer ja via e-mail o telèfon. Se n'ocupa la Fundació de Persones amb Discapacitat i hi ha 58.000 gots disponibles. El got és polit, la gent se'l pot endur de record a casa seva i qui el vulgui tornar, el torna. Així evitem, si hi ha 58.000 gots manco a les festes, són molts gots que evitarem en terra. L'any passat es van vendre un total de 18.409 gots reutilitzables, gràcies als quals es calcula que es va poder estalviar més de 100.000 gots d'un sol ús, que equivaldrien a més de 800 quilos de residus.